Entre d'altres coses, Catalunya és un país que es coneix arreu per la seva diversitat geològica. En aquest camp de les ciències de la Terra, fins i tot venen geòlegs de tot el món a formar-se aquí. A Molins, concretament, hi ha un interès especial per la geologia i el muntanyisme. És per això que des del SEM s'ha programat l'exposició Paisatges geològics de Catalunya, una mirada fotogràfica a la geologia catalana. A Molins de Rei es produeix una anomalia, que és que hi ha moltes persones que han estudiat ciències geològiques. Hi ha molts geòlegs i moltes geòlogues. I fa uns anys ens vàrem trobar i hem anat organitzant petits actes, des d'una exposició que ara fa 4 anys vàrem portar aquí a casa amb Maller, una excursió per la Serra de Collserola, i enguany, amb tota la complicitat amb el SEM, hem portat aquesta exposició que es diu Paisatges geològics. Normalment, quan mirem un paisatge, ens fixem en el verd, potser en les formes, però mai la roca, que és qui de veritat conforma el paisatge, té el protagonisme que mereix. És la mirada, doncs, la sensibilitat de Jordi Pi, qui posa la roca al centre del paisatge. Una mostra de 50 fotografies d'arreu del territori català amb què l'artista pretén donar a conèixer aquesta diversitat a través de diferents variants de colors, formes i textures. Entre ells, paisatges tan icònics com el de Montserrat, Collserola, el Pedraforca o les inconfusibles roques del Cap de Creus. El nostre objectiu, el que ens agradaria, és contribuir a educar la mirada de les persones, la mirada geològica de les persones. Una exposició, doncs, que ens recorda, una vegada més, la riquesa, la diversitat i la qualitat de les roques del nostre petit país.